Digues el que vulguis. Si ho has fet, veus. Si no, no veus. Jo mai m'he dedicat a ensinistrar gossos. Jo mai m'he banyat en un riu entre merda, tova, d'elefant. Jo mai he pixat des d'una finestra sobre el cap d'un guàrdia civil. Jo mai, fent una cua, he vist com el Michael Jackson se'm colava. Jo mai li he fotut un clatallot a Florentino Pérez. Jo mai he pujat dalt de l'escenari d'un concert de Tom Jones a Las Vegas per abraçar-lo. Jo mai he palpat 45 centímetres de polla negra. Jo mai he tingut relacions sexuals amb en Joan Daura. Jo mai he estat a la primera fila d'un concert del David Bisbal i la Xenó i no era per feina. Jo mai he fet el càsting per presentar el Diario de Patricia. Jo mai he vist el Leonard Cohen desplomar-se davant meu. Jo mai m'he fotut un combinat de sabó per rentar plats i lleixiu. Jo mai he pensat que hauria pogut seguir sent feliç al teu costat. Jo mai he entrat a robar al camerino de Silvi. Jo mai he estat 30 anys de la meva vida sense prendre alcohol. Jo mai he renunciat a fer una entrevista perquè ella era massa atractiva. Jo mai he tret un barbaretxo pel nas. Jo mai he conduït un tren de passatgers sol i sense tenir-ne ni idea. Jo mai he dormit dins d'un ninxo en un cementiri. Jo mai he estat 2 hores despullat a plaça Espanya. Jo mai he estat en un barco incendiant-se en el Titicaca. Jo mai he fet l'amor envoltat de neu dalt del cim de la gallina pelada. Jo mai he pujat al DeLorean. Jo mai he estat a 300 concerts dels gossos. Jo mai he tingut mogudetes amb Iñaki Urdangarín. Jo mai he trencat les ulleres de Sor Margarita. Jo mai m'he enrotllat amb una monja. Jo mai m'he quedat amb pilotes al mig d'un vestíbul d'un hotel de 4 estrelles a altes hores de la matinada. Jo mai m'he follat un bistec. Jo mai he guanyat més de 15.000 euros a un concurs de la tele. Jo mai he sentit com a l'IM sota zero se'm congelaven les pestanyes. Jo mai he tingut un sopar romàntic amb la Núria Feliu. Jo mai he fet un submarino en un container. Jo mai he utilitzat la meva feina per lligar-me a alguna mare del públic. Jo mai he pensat que seria més feliç al teu costat. Avui l'Albert arriba a l'hora, em dóna el cava i el poso en fred. I arriben l'Hèctor i la Clara, porten la nena dormida en el cotxet. I obro la porta a la Judit, avui ben sola, m'encanta el teu vestit. I va arribant tota la colla, quan sona a taula, trec el sopar. Un menjar exquisit, vull provar aquest vi, qui vol cafè, hi ha gin tònics també, i juguem al joc d'aquelles nits d'estiu, no parleu tan fort que la nena dorm. I l'Hèctor diu, jo mai he desitjat fer un petó a la Judit, i afegeix, jo mai he desitjat que deixés el seu marit. Tothom em mira i ningú veu. I aquell dard emmetzinat se m'ha clavat al cor i ho reconec i faig un glob. I veig que tots riuen de cop, però la Judit aixeca el got, em mira i diu, jo mai no he pensat que seria més feliç al teu costat. Jo mai no he pensat
que seria més feliç al teu costat. I jo em congelo i ella veu. Pat!